dos pallassos excèntrics arriben carregats d'un munt d'objectes i d'instruments que els porten a situacions d'allò més absurdes. Són la companyia Mortello and Manzini, que aquest dijous al vespre han portat el seu espectacle de clown a la plaça de la Immaculada, al barri de Gara, dins del Fem Estiu a Terrassa. Absurdités és un espectacle fet amb el poc que tenen, recreant el seu propi món, un univers particular, fet de realisme i fantasia. Mortello and Manzini és un duo de clown i circ que neix l'any 2010 a Reus de la mà de Gerard Morte i Ivan Manzanero. El seu motor de creació és l'humor, sense paraules, des de la mirada d'uns pallassos absurds i excèntrics que busquen constantment el somriure del públic mitjançant el clown, tècniques de circ i música en directe. Des de 2010 han portat el seu humor per tot Catalunya, Espanya, Itàlia i el Líban, en aquest últim país en col·laboració amb Pallassos Sense Fronteres.